pocs dies de la celebració del 9 d'octubre, assistim atònits a una repetida, barroera i estèril polèmica. La pugna entre PSOE i PP de Gandia per arrogar-se la patent de valenciania. Això sí, només un dia a l'any i basada únicament en símbols. La resta de l'any i en la resta dels temes, PSOE i PP lluiten per tot el contrari, per demostrar la seva permanent submissió a Madrid i abandonar els interessos dels valencians en matèria econòmica, de creació de llocs de treball, d'infraestructures. A Gandia, el PP i el PSOE es converteixen en més valencians que ningú cada 9 d'octubre i converteixen esta festa en un enfrontament. Ho feren Orengo i Mut i ho fan ara Orengo i Torró. Des del Bloc Nacionalista Valencià de Gandia li demanem al PP que demostri la seva valencianitat des de les institucions que governa a majoria absoluta, amb accions decidides per fomentar la nostra cultura i la nostra llengua, perquè fins ara el que hem patit és un retall progressiu de les línies en valencià i fins i tot una persecució paranoica a l'escola i la música valencianes. I al PSOE que no continue traint-nos amb pactes d'estatuts vergonyants o votant contra el requisit de conèixer el valencià per als empleats públics. I a l'alcalde Orengo que posi fi a la involució pel que fa a l'ús i promoció de la nostra llengua a l'Ajuntament, on el valencià està tristament convertint-se en una simple llengua de traducció. Per al Bloc, al marge d'himnes i banderes, el principal símbol cultural i identitari dels valencians és la llengua pròpia. Qui no l'estima i, per tant, l'usa en tots els nivells de la vida, no és de cap de les maneres, no pot considerar-se un valencianista. Conseqüentment, en un dia tan solemne com el de la Festa Nacional dels Valencians, el més clar i contundent homenatge que podem fer a la cultura i la identitat valencianes és afirmar el nostre compromís amb la nostra llengua dient amb convicció, públicament i davant la imatge de Jaume I, que, com a valencians, proclamem que fem ús de la nostra llengua en totes les instàncies on vivim. La transmetem als nostres fills com a manera imprescindible de conservar-la. La llegim i l'escrivim i creiem que només d'aquesta manera els valencians podem reivindicar la nostra cultura i identitat. Qui renuncia a la llengua renuncia a recuperar també els nostres símbols com a poble.